Els alcaldes de Reus i Tarragona han recollit de voluntat dels ajuntaments del territori d'unir esforços per fer front comú davant l'arribada del corredor del Mediterrani. Vilaseca ha estat l'últim municipi visitat pels dos alcaldes després de Cambrils i Salou per constatar i reafirmar la unitat d'acció del territori en la demanda de l'estació intermodal, l'aixecament de les vies inoperatives a la costa i el pas de mercaderies per l'interior. Un model d'infraestructures, diuen, que ha de permetre que el territori se'n beneficiï. Es preveu que en una última reunió aquesta setmana amb el secretari d'Infraestructures de la Generalitat, aquesta també s'afegeixi a la proposta que el territori vol traslladar al Ministeri de Foment. Des de Vilaseca es reivindica la fortalesa d'una acció unitària liderada pels principals municipis de la zona. En aquesta regió és essencial que les dues grans ciutats vagin d'acord. Els altres ja és més fàcil que ens hi posem d'acord. Hi va haver temps en què aquestes posicions de lideratge que exerceixen aquests dos alcaldes doncs no havia sigut ni amb la mateixa coincidència ni amb la mateixa unitat. I això s'ha de dir també. I avui que hi és, doncs és molt important de que les altres unitats de segon nivell, com són doncs Salou, Cambrils, Vilaseca i tot el conjunt del que és la, les posicions de lideratges compartits en aquesta regió, anem avançant de la mà d'aquest consens en el que hem de ser tots.